Nosaltres el que fèiem és, a través d'activitats d'oci, fèiem activitats que ells els agraden per potenciar les habilitats com socials, vestimenta, els euros i tot això. L'objectiu bàsic que tenim és la integració social. Nosaltres som l'organització Mater Misericòrdia i el que fem és atendre les persones amb discapacitat intel·lectual o plurideficiències des de que neixen fins tot el transcurs de la seva vida. Duc un projecte que és Vull ser autònom, que s'encarrega de potenciar les habilitats de tot. L'art-teràpia consisteix en, sobretot en, a través de la creació artística, aconseguir millorar la comunicació amb ells mateixos. No? El que fèiem aquí és això. Normalment començam amb un pot de relaxació perquè, pues, per contactar amb ells mateixos. Després de la relaxació passam a la pintura, no? Però no pintura com algo decoratiu ni com una activitat lúdica només, sinó una manera d'expressar. Clar, ells tenen dificultat de vegades per expressar a través del llenguatge verbal, no? A poc a poc hem anat introduint noves tècniques, noves utensilis. Per exemple, a en Xisco li agrada molt utilitzar la forqueta i el guinevet per escampar la pintura. Però van tastant com que amb una altra eina aconsegueixen altres coses. I això se tradueix de la creació artística, se tradueix a la seva vida. I adopten eines que els serveixen per comunicar-se millor amb els altres. El que m'agrada més de lo que diuen ells és que aquí troben un espai on ells se paren a expressar com són. Una relació molt guapa veure les feines d'ells, de cada un d'ells, al llarg dels temps, perquè se pot veure un poc el que estan expressant, no? El que aconsegueixen és expressar-se i punt. Simplement això. I per jo és clau i per resta de l'organització, perquè ells el que fan és dur a terme un taller, com per exemple en el LIN en art-teràpia, on vos acompanyen a les sortides o els ensenyen qualsevol tipus, que per nosaltres és normal, com per exemple els euros, anar de compra, vestir de forma adequada, un poc més moderna, i això crea un vincle que fa que hi ha integració social i que ells puguin estar igual que nosaltres, fem vida normal, anar a un bar, anar de compres, anar al cine, anar a passejar. Bé, jo espero que sigui un recurs que no s'agoti i que sempre puguem gaudir d'ell. Bé, jo me vaig plantejar fer algo que fos de manera desinteressada perquè vaig demanar una excedència a la feina i tenia un pot de temps lliure. I volia provar menys que era fer una feina sense demanar res a canvi, no? I me'n vaig anar a través de l'Agència del Voluntariat a una reunió que organitzaven, de casualitat, el Centre Ocupacional Isla, i Ana Maria, la coordinadora, i bueno, el seu entusiasme me va contagiar, perquè així com ho va explicar i tot això, doncs vaig dir, jo això ho tinc que provar. L'experiència és una passada, perquè pot ser que econòmicament no tinguis una recompensa, però m'emociona, saps? Perquè és una passada el que me donen ells. Sobretot perquè són persones sàvies. Aprenc molt. M'ha fet créixer com a persona.